Com cada any per Nadal, la família Rovira es preparava per les festes, amb la decoració nadalenca i muntant el naixement amb tota la il·lusió i alegria que es comparteixen aquests dies. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, ha nascut a l'església, fum, fum, fum. I la Virgen Maria, demanava la mare. On estava la Virgen Maria? Pau. Pau. I Sant Josep, on està? Ai, el Sant Josep, on era? Pol, demaneu-li al Pol, Pol. Era broma. Era broma. Ai, sí. Era broma perquè el Pol és molt bromista. Paula, tenies el nen Jesús? Venga, los turrones, ¿no queréis turrones? No volíeu turrons. ¡Mi padre! ¡Está en la cocina! Tía Lola, ¿dónde está mi padre? ¡Está en la cocina! ¡Es aquí! A ver, Apareix l'avi Pep sempre amb l'ampolla d'anís. No cabe? I l'avi Pep va cantar. Vinga, avi Pep, arráncate ahí. Dale, dale a l'anís. José, ¿te arrancas o no? Avi Pep, venga, dale al anís. Cántate. Sí, tú, eres tú el que canta. Avi, som Nadales.
I que estem Nadales. I que estem Nadales. Clar. Paula, què es canten? Què es canten? Nadal. I per què? Demana-li a la mare. Per què? I la Paula li va demanar a la mare, mare, i per què? Exacte. Per què celebrem Nadal? Exactament. Ella ho havia dit. És una llarga història que ara ens consultarem. Fa molts anys, en un país llunyà, hi vivia una dona. Era una dona molt especial, molt bona persona, senzilla, humil i honesta. Me llamo María. Me gusta oír los rayos del sol. Me gusta oír los pájaros como cantan. Me gusta la hierba húmeda. Un dia, Maria estava cosint. Es sentia molt feliç. Havia començat la primavera. Era un dia assolellat de març, quan de cop se li va aparèixer un ésser de llum. L'àngel li va dir, bon dia, Maria. Buen día, María. Buenos días. Soy un ángel. ¿Qué quieres de mí? Te tengo que decir una cosa. ¿Y qué cosa me tienes que decir? Estás embarazada. ¿Embarazada? Seràs mamà. Alegra't, li va dir l'àngel. ¿Yo embarazada? Si no he estado con ningún hombre. Quina sorpresa. María! Estava embarassada. Quina sorpresa. Això sí que era un notición. Mamma mia. Era una cosa meravellosa. Però no sabeu una cosa, el que ve a continuació. Perquè Maria tenia un promès. Era un home bo, humil, senzill i honest. Endavant. Marit Josep i
i m'agrada treballar la fusta. Maria i el seu promès s'estimaven molt, moltíssim. José! Maria! José! Maria! Ja vivo! Tot el món necessita amor. I m'he quedat sense micro. Són les coses directes. Està ben obert. Però no se sent, no passa res. Tiraré. Ara sí. Oh, coses del directe. Fantàstic. És veritat. Tothom necessita amor. Mentrestant, la família Rovira... Qué bonito es el amor. Oh. Love, love. ¡Vamos! Ay, quiero me dijo que está mal. ¡Pequeño, qué estás tú aquí! ¡Mira que es mi novio! Ai, la tia Lola! La tia Lola també volia amor. També volia. Tothom necessita amor i la tia Lola, per suposat. I tu, i tus tios, i tus hermanos. Mentre el pare li va demanar a la mare on era la seva família, que no arribava a temps. Demana-li, sisplau, a la teva dona. Eso, no sé. ¿Dónde estaban los hermanos? ¡Oh! Els tiets! Arribaven per fi! Els tiets, hombre! Bona tarda, els tiets! Aneu a saludar els tiets! Quina alegria de reunir-se tota la família! És el més bonic. Els nebodets saludaven els tiets i el tiet saludava també. Buenas noches, sí señor. ¿Cómo va vida? ¿Cómo va? És el tiet Ramon, perdona, no sé qui ha dit José Luis. És el tiet Ramon, i el tiet Ramon demanava com va la vida, i els nebodets li contestaven, com anava la vida? I també va demanar, què estaven fent? ¿Qué hacéis? Aquí con el Belén. I els tiets, tan contents d'estar amb la família. Tieta Marta també estava molt contenta. Sí, senyor. Saluda, tieta Marta.
Saluda a tothom. I com estaven explicant la història, els nebodets volien saber què passava i van demanar. Què va passar? Què va passar? Explica, explica, demanaven. Explica. No, explica. Explica. Ara explicarà. La història continuava. La història continuava. Un dia, Maria li va fer una confessió molt important al seu promès. Una confessió que canviaria les seves vides. José, te tengo que dar una noticia. Tina. Estoy embarazada. ¿De quién? És impossible! ¡Es imposible! No sé, al igual del cielo. Però bueno. Josep es va quedar una mica sorprès per la notícia. Ensenya'ls com estaves de sorprès, Josep. Però s'estimava Maria i confiava en la seva paraula. Aquella nit se'n van a dormir. I mentre dormia, Josep va tenir un somni amb un àngel. L'àngel li va fer una confessió a Josep en somnis i li va dir: aquest fill és de Déu, sí. I se'n va marxar l'àngel després d'aquesta gran confessió. Josep va confiar en el que li va dir Maria. La van a buscar. Van a buscar Maria. I per una nova llei, tots van sortint cap aquí. Sisplau, tots. Van anar passejant, agafa'l, perquè van anar caminant molt de temps, caminant fins a la seva ciutat, Belém. Però quan van arribar a Belém, no van trobar lloc en cap posada. Totes estaven plenes. Ningú els volia acollir. Sempre un no per resposta. Necessitaven ajuda. La pobra Maria estava a punt de donar llum. Help! Necessitaven ajuda de veritat. Younger than today. I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I change my mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please help me? Now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I have to see the light I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down. Per fi van trobar un humil estable. Allà va néixer el bebè. Era un bebè nen, preciós, sa i formós. José.
No me entiendas mal, no me entiendas mal, no me entiendas mal, no me entiendas mal. Yo quiero saber, yo quiero saber, yo quiero saber, solo quiero saber. Hi havia uns pastors i unes pastoretes que cuidaven els seus amats i els hi va aparèixer l'àngel de Déu. Els pastors eren molt animats. Ai, l'àngel de Déu. Estaven meravellats. Mai havien vist un àngel, els pastors. ¿Quién eres? Preséntate, àngel. Espera, espera, que no ha contestat encara. ¿Quién eres? Un àngel. Ha nascut un fill de Déu. ¿Cuándo? Ara. Ara. ¿Dónde? I l'altra pastoreta? Pastoreta Pili. ¿Dónde? Pregunta. Allà, en un estable. Ah! Quina alegria! Quina alegria! Ha nascut! Què van dir? Anem! Vamos allá! Vamos a verlo! Vamos, venga! Sí, senyor! Anem!
I ja sabeu el que passa sovint. La gent més humil és la que més generosa. Els pastors van arreplegar les poques coses que tenien i les van portar per oferir-li a la família. Li portaven pa perquè mengés. Una pastoreta, la pastoreta, sí. No, encara tu no, l'altra pastoreta. La pastoreta Marta. Mantes per tapar el nen i que no... Altra pastoreta va portar ous. Ensenya'ls, Laia. Epa! Deixa'ls aquí, els ous. Altra pastoreta. La propera pastoreta, ara sí. Pastoreta. Què portava? Patata. Ensenya les patates. Ensenya les patates. Deixa'ls-hi. Perquè ja tenien què tenien. Amb els ous i les patates que tenien, ja. Sí, senyor. I altra pastoreta faltava. I què portava l'altra pastoreta? Llet, molt bé. Molt bé. Això és la generositat de la gent humil. Mentrestant, la festa continuava a casa de la família Rovira, però els nens ja estaven neguitosos. Havia passat Cap d'Any i s'apropava la data de Reis. Fum, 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 el 25 de desembre, fum, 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 el 25 de desembre, fum, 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 a la festa un minyoneta, si blanquet, i la Verge Maria, a la cabria, fum, fum, fum. Tenim les cartes. Volien regals, sí senyor. I volien també continuar la història, perquè estaven encantats amb la història del naixement. I així els demanaven a la seva mare que continués la història. Què va passar? ¿Qué pasa? Sí? Nueva vida. Nueva vida. Quan venen els reis? Quan venien els reis? De pronto. Sí, senyor. Aviat vindrien els reis. Molt aviat. Però la impaciència, ja se sap, la impaciència dels nens, pels regals, ja se sap.
Aviat, aviat arribaven els reis. Mentrestant, a l'Orient, tres reis mags observaven les estrelles. Observaven les estrelles i el primer rei, quan va veure l'estrella, va dir: Rei, primer rei, no! Primer veies l'estrella. Te'n recordes? Ella ens portarà. Vamos. I l'estrella va anar movent, es va anar movent, i ells seguien l'estrella. Seguien l'estrella, seguiu-la, us portarà a un lloc. Van atravessar muntanyes, van atravessar rius, van viatjar per tot l'Orient, seguint l'estrella de Belén, fins que al final l'estrella els va portar, per fi, al portal de Belén. I quan van arribar, els tres reis mags li van fer una ofrena al nen Jesús. Mirra. Mirra. Moltíssimes gràcies, majestat. Josep i Maria estaven emocionats. Va ser un moment intens, profund. Pel nen Jesús, segons la Verge Maria, o Jesucrist, segons Josep. Va ser un moment impressionant. Estaven bojos, boig per tu. Tots s'abraçaven, la família Rovira, la família del naixement, els pastors també, els reis també, tots s'abraçaven. Tots, moment de goig i alegria. I llavors van
junts? Sí! Cantem tots junts! Sí, senyor! Festa! Unidos siempre, alegremente, con chuba, chuba, la buena y mi cumbia. No queremos cambiar. La vida es buena, fiestita, dice, chuba, seguro, y no hay problema. Tuki, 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 chubi, chuba, chuba. Chuba, ¿qué más podemos pedir? La vida disfruta, la vida libertad. Los sueños van y llegan, con pura realidad, y puedes encontrar también tu deseo. Oh, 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 oh. La marca, vinga, caminga, dos, chuba, chuba, la guada, y mi segunda voz. Quem tem, chua, tabe, tabe, chuba, tabe, tubi, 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 chubi, chua, chua, na, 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 y mi segunda voz. La marca, vinga, caminga, dos, chuba, chuba, la guada, y mi segunda voz. Quem tem, chua, tabe, tabe, chuba, tabe, tubi, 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 chubi, chua, chua, na, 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 y mi segunda voz. Bamba, bamba, I mamà Rovira li va demanar als seus fills: Pau, Pol, Paula, ¿os ha gustado? Sí, Mara. Sí, Mara. Sí, baile. I els altres, què anaven dient? A mi? Y a mí. I a mi? A mí. A mi. I aquesta gent? I a vosaltres? A nosaltres també. I estem molt Diria que no mata bala, aquest Nadal jo estic content. I tot el que volia fer, no tindré fins a tot. Aquest Nadal jo estic content, perquè porto totes les ganes, i els passa pels amics, me'l porten festa de Nadal. Aquest Nadal jo estic content, vaig a matar la primera. Deixant de banda els meus amics.
passa? Però pel... Ui, mira! Sant Josep té bo demà. Que ja saben el meu nom. A veure... Però, espera, el meu nom el saben la gent. Però no sé si... Sí! Sí, però... Però la gent vol saber els vostres noms. Els meus ja el coneixen. Vostè, senyor Josep, com es diu? Enric Poi! Molt bé! I aquesta senyoreta tan guapa? Molt bé! I aquest senyor? Él llama por mi niña. I aquesta pastoreta tan guapa? Laia. Molt bé, un aplaudiment per la Laia. I aquesta verge, mamma mia? María Pilar. Molt bé. I aquest nen tan guapo? Enric Daniel. Y este señor, por aquí no, pero bueno, ya que está aquí, ¿cómo se llama este señor tan elegante? Hola, José Luis, muy bien, un aplauso. Qui falta per aquí? Hombre, aquesta Angeleta tan guapa. Com es diu vostè? Yo, Sí. Julia Madei. Hola, la Júlia. A veure. I aquest senyor d'aquí? Aquest és Pep Pastoret, o com? Keto, Dale Ugali. Hola, Sergio. Molt bé. Señor José Luis. A ver, ¿y este señor que canta también la jota? Pero quería saber cómo te llamas. José Luis. Sí, señor. Venga por aquí usted. Este señor tan elegante. Uy, me pide el micro. Peligro. No, yo se lo ofrezco. ¿Cómo se llama usted? Yo me llamo Agustín Ramírez. Un aplauso para usted. Y aquesta pastoreta tan guapa. Pilar. La Pilar. Sí, un aplaudiment per la Pilar. Qui falta per aquí? Hombre, mi pastor favorito. Ven aquí. ¿Cómo te llamas? Molt bé. Qui falta per aquí? Encara falten actors i actrius, que són 20. No, molta. Un moment, que falta aquesta senyoreta tan guapa. ¿Cómo te llamas? Sí, un aplaudiment per Dolors. José. Muy bien. José Maya. Mira, un gran actor. A ver, la mamá Rovira. Os queda por aquí, que os los habéis ido todos. Pidi. Muy bien, ya no falta ninguno. ¿Quién falta? Marta. Yo Marta. ¡Bueno, Susana! Molt bé, i s'han marxat tots, però fem l'himne d'academ. Estem. On estan? Sortiu per aquí, estem. Estem. Fem. Som. Quedem. Roser. Moltes gràcies. I aquest senyor vol dir coses. Com que marxes? Gràcies a tots per la vostra presència. Us deixo amb el Manu. Hola. Bueno,
Vinga, va, un segundet, sisplau. Que ningú marxi, que ningú marxi. Primer, Maria, mira. Tenim una cosa per tu, Maria. Val? Volem donar a la Maria Sola, de part de tot el CADEM, una petita coseta en comparació amb tot el que fa. Li fa entrega a la Maria Pilar. És un diploma de reconeixement per la seva labor a l'associació. Amb molt de carinyo. També volem dir que les persones que es vulguin fer fotografies amb els artistes, allà baix se les poden fer, val? Tenim allà els panells. També dir-vos que si voleu col·laborar amb l'associació, bueno, tenim begudes, tenim calendaris per l'any que ve molt macos, i també tenim una panera, aquí exposada, que s'estan venent els números a €1. I, pues res, moltes gràcies per venir a tothom. Vale, muchas gracias. Hasta la próxima. ¡Hombre, campeón! ¡Guapo!